Benvinguts al segon programa de Fedaxal TV. En aquest programa us parlarem sobre les novetats i notícies de desembre. Avui us oferirem una nova secció. Es diu School Hacks i us proposarem 2 tips que són molt útils per estudiar millor. Un és com posar doble pantalla a l'ordinador i l'altre com fer un bon esquema. També us mostrarem les fake or not fake news d'aquest mes. I finalment acabarem amb un català correcte. Endavant! Novetats i notícies al mes de desembre. Tota l'escola està practicant el Festival de Nadal perquè el dia 16 de desembre celebrarem el Festival de Nadal. I el dia 21 de desembre ja comencem les festes de Nadal. Bones festes! Hola, ara us explicarem la tècnica Nemo. La tècnica Nemo és una tècnica perquè és per resoldre els conflictes de l'escola i per tot el lloc. I a la tècnica Nemo és una paraula que és molt especial. I ara explicarem les lletres de la tècnica Nemo. Primera lletra és la N de nom de qui t'has enfadat. La E és de l'emoció de com t'has sentit. La M és del motiu i la O de l'objectiu. I ara us explicarem els passos. El primer pas és respirar. El segon pas és escoltar. El tercer pas és posar-te al lloc de l'altre. El quart pas és reconèixer que ho has fet tu. El cinquè és parlar-ho i el sisè buscar una solució. Ara explicarem un exemple de la tècnica Nemo. Agafaré aquest llibre. El tenia jo, però ara vull tindre jo. No el tinc jo. No, toma. M'has fet mal. Pues tenim que fer la tècnica Nemo. Vale. M'he sentit trist i enfadat quan m'has picat. No vull que m'ho tornis a fer perquè així et fem més mal. Podem anar a buscar una solució. Vale. Tinc una solució. Podem llegir un llibre junts o llegir el mateix llibre i anar-nos a un lloc. Quin vols? El primer, llegir junts. Vale. Els infantil al dia. 20 de desembre vindran els fatxagatges. El 21 de desembre els bessons portaran unes postals. Els de tot primària pintaran les samarretes del seu autor o autora perquè són per al Festival de Nadal. I els nens de tercer estan començant un pollet a la marató per portar diners i per la nostra salut, la nostra colpa. Els nens i nenes de quart estan fent un projecte de banc d'aliment per ajudar la gent de Càritas. Ara us direm què heu de portar per als que més ho necessiten de Càritas. Heu de portar pasta de dents i cereals. Ajudeu a la gent de Càritas. Els nens i nenes del 6è faran obra de teatre del Festival de Nadal. Esperem que us agradi molt. Els nens i nenes d'ESO faran un pessebre de Lego. I el dia 21 de desembre les mestres donaran les notes. La fake news del programa anterior va ser Bill Gates i la vacuna del Covid-19. En una entrevista recent, Bill Gates va dir que moriran moltes persones per culpa de la vacuna del Covid-19. Benvinguts al nostre programa d'avui. A la secció de Fake o No Fake us explicarem 3 notícies. Una és falsa i 2 verdaderes.
Heu de descobrir quina de les tres és falsa. No us deixeu enredar. La que creieu que és falsa la ficareu en un formulari que ficarem. I en el pròxim programa us direm quina és la falsa. Us animeu a descobrir quina és la falsa? Endavant! La primera notícia va ser explicada la setmana passada a Telecinc. La UE vol entrenar a 15.000 soldats ucraïnesos a territoris europeus. Els països nombrats de la Unió Europea han arribat a un acord per entrenar soldats a territoris europeus. La segona notícia la vam escoltar a la pàgina web ABC Cultura. Els BTS, un grup de música que es preparen per fer un servei militar, anuncien que no tornaran fins al 2025. Els membres del grup de música dels BTS s'allistaran per anar a l'exèrcit de Corea del Sud, ja que els obliga la llei. Tots els nois de Corea del Sud seran obligats a allistar-se per anar a l'exèrcit i anuncien que no tornaran al món de la música fins al 2025. I la tercera i última notícia va sortir al Telenotícies de TV3 fa 2 setmanes. Un turista va denunciar a una mona per robar-li el seu barret. Això va passar a les Amazones, però finalment van descobrir que no li havia robat el barret la mona. Li va robar l'armadet gegant, una espècie d'animal molt estrany. Hola, en el vídeo d'avui us ensenyarem a fer pantalla dividida. Primer agafeu la pestanya i us l'emporteu fins aquí i la deixeu anar. Després, amb aquest botó, veureu que teniu l'altra aquí. L'agafeu i feu així. I ara s'us quedarà aquí guardat. Amb l'altra feu exactament el mateix. I la poseu aquí al costat. Però no molt juntes, perquè si no s'us enganxaran. Us les podeu col·locar a la mida que vulgueu. Més grans, més petites, com vulgueu. I això és un altre consell per estudiar millor. Benvinguts a la secció de School Hacks. Avui us ensenyarem trucs i consells per estudiar. Una bona manera per estudiar és fer un esquema. Un esquema és un recull d'idees resumides d'un text posades ordenadament i estructuradament. Per tant, ha de contenir la informació més important. Per fer un bon esquema primer pas, cal llegir el text amb molta atenció i buscar al diccionari les paraules que tu no entenguis. Segon pas, subratlla les paraules fonamentals del text. Identifica les paraules principals i secundàries del text. No podràs fer un bon esquema si poses massa informació. Repassa l'esquema. La millor manera de fer-ho és llegint el text. Si treballes amb ordinador, pots fer servir les aplicacions Lucidchart. A continuació, els nostres companys us explicaran com fer-ho servir. Aquesta aplicació es diu Lucidchart i serveix per fer climogrames, esquemes, etc. en digital. Una de les coses més importants són les fletxes, que també es poden fer servir com a línies. Pots fer servir la teva imaginació per crear les coses més boniques i creatives. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You
You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time. Oh no! S'han oblidat les maletes! I els trucaré! No és l'Ips, és Arts. Català correcte! Passa! Rona Travesser ens talla de seguir en totes les nostres xarxes socials. Ara ens podeu seguir en TikTok, Instagram, Twitter. Adeu!